Una, cingamen contra la Santa Faz es un hombre. Teóricamente es la Verónica, por tanto, la veritable imagen, vero icon, veronicon, es decir, auténtica imagen de Jesús cuando el bajen y le fan la foto y todo eso. Una historia evidente, un llenç que es renacentista, vol dir que es, está claro que no existís como ninguna cosa, es una cosa pintada. La seva meleneta, fins tot això, és que heu vist la imatge. Però la qüestió... Jibarizada, vol dir, és una cosa... Però, en fi, és un bany, és una veneració tremenda per part de la comarca de l'Alacantí. Ja ho veu, la romeria, que sempre se fa, el segon dijous. La qüestió, és una imatge que plora per un ull. També tenim una altra imatge que plora per un ull, la Mare de Déu de Loreto, en Mutxamel. Ai, què li passa? Què li passa? Que també plora, però per un ull també. Curiosament, l'església on està la Santa Faz és una església situada al costat d'un barranc. Un barranc, per tant, vol dir d'un llit d'aigua, però que és irregular, que és ferèstica, és salvatge, és brava, que, no, que trenca tot. Al seu costat, la representació, un home. La cosa descontrolada. El barranc. L'aigua no cultural. I curiosament, l'ull per on plora és l'ull que està situat a la riba de la Rambla. La Mare de Déu de Loreto, al costat de la séquia major de l'Hort. Al costat d'una església. I no que hi ha una dona. Per tant, de l'aigua controlada, culturalment amable, productora, i una dona que plora també, per un ull, situat justament a la part de la séquia on està. Icònicament, és una cosa, diguem, substanciosa. Per què dimonis el nostre Santa Faz, la Mare de Déu de Loreto, plora? Només per un ull, situat justament al costat. Són realment antigues divinitats relacionades amb l'aigua, amb els dos tipus d'aigua, amb l'aigua incontrolada, descontrolada, l'aigua brava que trenca, home, a l'aigua que cultiva, a l'aigua controlada, a l'aigua dona. Hipòtesi, interrogant, i a pegar-li voltes.